Sacsejar les mans en l'aire si s'està d'acord, fer una creu amb els braços just davant del front si s'està en contra, o fer girar els punts si es vol canviar de tema o es considera que la intervenció és massa llarga. Aquest és el sistema de votacions que es va impulsar des de les assemblees de Plaça Catalunya i aquest serà també el vocabulari gestual a les trobades locals. Seguidament es van establir els càrrecs durant les assemblees, el moderador, l'assistent, l'apuntador i el comptador de vots. I establertes les figures claus, va ser el torn de parlar de les diferents comissions, comunicació, infraestructures, educació o democràcia real. A l'inici de l'assemblea també es va destacar la recent indignació amb motiu dels successos de la concentració d'indignats al Parlament. Perquè quatre imbècils, perquè no sé si pot dir d'una altra manera, van rebentar un acte i han dinamitat, per si dir-ho, i és el meu punt de vista, han dinamitat bona part del prestigi que tenia, el prestigi moral que tenia aquest moviment. Per assabentar-se de les properes assemblees dels indignats, es deixarà un panell informatiu permanent a la plaça Sant Joan, on es penjarà tota la informació i les noves dates de trobada. La comissió de coordinació, som els que coneixem tot l'ordre.